Nosaltres, l'escola Germans de Matí Targa, anem cada setmana una hora al bosc. I a l'anar veiem que està molt brut. Encontrem borilles de tabac, plàstic, vidres i sobretot caques de gos. I per això vam iniciar aquest projecte. Donada la situació que vam veure de tants residus i sobretot tantes caques dels gossos, vam fer com unes accions, unes quantes tasques, i el primer que vam fer va estar en el bosc i vam mirar tot el que hi havia, i el segon va ser fer un anàlisi. I vam escriure una carta a l'alcalde i a la regidora. I vam demanar permís per penjar uns cartells per conscienciar la gent d'aquesta brutícia. Les escoles de Viladecans són còmplices del civisme. Fem treball amb cadascuna d'elles per treballar les actituds cíviques i de convivència. Per exemple, la Mat Targa ens ha fet arribar cartes explicant-nos com han de millorar els ciutadans i les ciutadanes el seu comportament en els boscos que ells sovint fan servir. Ens hem reunit amb ells i amb elles perquè ens expliquin quines són les propostes que tenen per ajudar-nos a millorar per una millor convivència.